Hola, bon dia. Espero que estigueu bé. Anem a corregir els dos exercicis d'operacions combinades amb nombres enters que teníem pendents. Començant amb aquest. El més important, recordeu la jerarquia de les operacions. Hem de començar per parèntesis que tinguem que fer operacions, no aquests dos que hi ha aquí que són parèntesis que escrivim per no confondre. Després hem de fer multiplicacions i divisions i finalment sumes i restes. Com que no tenim parèntesis que tinguem que fer res, que té prioritat aquesta multiplicació, fixeu-vos, 5 negatiu, i aquesta divisió amb el 54 positiu. No hem de canviar de línia de manera rara ni res. Si vosaltres teniu espai aquí a la dreta, podríeu continuar a la dreta. Jo m'he escrit aquí una línia a part. Sempre que canviem de línia, escrivim un símbol igual, d'acord? Ok, començam. Menys 5 per menys 2. 5 per 2, 10. Menys per menys són mateixos signes, quedaria positiu. Més 7, no hi ha res que fer. 54 positiu entre menys 9. 54 entre 9, 6. I signe positiu dividit signe negatiu, com que són diferents signes, quedaria negatiu. I després tenim aquest menys 4, que no hi ha res que fer amb ell. Ja només ens queda que fer aquestes sumes restes. Ja sabeu, per fer-ho de manera ordenada, sumam positius, que són 10 i 7, sumam negatius, que són el 6 i el 4, això sí, avisant que el 6 i el 4 eren nombres negatius. Els positius 10 i 7 ens dona 17, els negatius són 10. 17 positiu juntament amb el 10 negatiu, gran menys petit 7, signe del gran positiu. Per tant, aquí hauríem acabat i seria el resultat final de la nostra operació combinada.